En esta ruta hem trobat un castell musulmà, búnquers de la Guerra Civil i fins i tot un tobogan natural. I tot això en una ruta superfàcil en la comarca de la Plana Baixa. Avui vos portem a una ruta espectacular, que és molt més que una simple excursió. És un viatge en el temps. Creus són creus de terme i estan a l'entrada i a l'eixida. Nosaltres anem a fer la ruta i Dolça sempre es fa la seva cagarruta. Estem fent la ruta del Castell d'Almenara, un lloc brutal on cada pas és un tros d'història. En només uns pocs quilòmetres passarem per l'època musulmana, la conquesta de Jaume I el Conqueridor i fins i tot trobarem restes de la Guerra Civil. Però lo millor no és només la història, és tot el que anem a trobar per el camí. Queda't fins al final perquè n'hi ha sorpresa. Pues tindrà la... Pues des d'esta muntanya, aquella muntanya s'avisaven en foc. Quan hi havia perill, encenien un foc en la torre i allà sabien que n'hi havia perill. Per exemple, que n'hi havia un atac per el mar, de pirates. Quan veien els barcos a la mar és quan ho encenien. El primer tram transcorre per una pista forestal des d'on ja podem veure una panoràmica del poble d'Almenara a l'esquerra i de la muntanya i el castell a la dreta. L'Abuelet, perquè hi posa Torre de l'Abuelet i així posa Torre de l'Abueleta. Visitarem l'Abuelet i l'Abueleta, dos torres de guaita que formaven part del sistema defensiu de la zona. Estes dos torres tenen molt a veure amb el nom del poble. El nom d'Almenara prové de l'àrab i significa senyal de foc feta des d'un lloc elevat, definició exacta d'una torre de guaita. Almenara ha sigut un punt vinculat a la història i als diferents conflictes i guerres. Les primeres notícies històriques sobre el castell es poden consultar a les cròniques àrabs. Narren les expedicions del Cid datades de finals del segle XI. Després, Jaume I va conquerir la plaça tal i com consta en el llibre del repartiment. Fins i tot el rei va viure a este castell. Estem ja fent història. Va estar Jaume I, i nosaltres, Jaume I i nosaltres. Xafem on xafar Jaume I. Jaume I tenia 100 soldats. Jaume I tenia 100 soldats. Jaume I tenia 100 soldats marxant al mateix pas. Oli, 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 xup. Oli, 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 oli. Oli, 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 xup. Oli, oli, xupa, xup. Què? La Guerra dels Agermanats també va salpicar Almenara. Els gremis, units als llauradors, buscaven augmentar el poder de la població davant de la noblesa. També va patir les guerres carlines i va ser punt de defensa de la República a la Guerra Civil Espanyola. Un moment, para. Abans d'arribar als búnquers, encara ens queda trobar un alxup, una suposada cova de rates penades i un tobogan. Este és un dels 4 alxups que tenia el castell d'Almenara, imprescindibles per replegar i mantindre aigua de pluja per als habitants de la zona. De camí al castell vam trobar una inscripció, Cova de les rates penades.
Per casualitat, un esbaralló es va descobrir... Hem trobat... Un tobogán, li falta un tobogán, que vaya al Wilpo, sé que está pasando mal. Un tobogán, li falta un tobogán al pobre home, i més no donen la felicitat. I ara sí, després d'este inesperat tobogan, baixem la muntanyeta per trobar-nos la línia defensiva X i Z, que va ser part de l'estratègia defensiva del govern legítim de la República davant l'avanç de les tropes colpistes de Franco. Això defensava tota esta vall. Perquè mira, veus, això és un niu d'ametralladora i estava mirant cap allà, per si venien per ahí. Això és un niu d'ametralladora. L'ametralladora estava allí i enfocant cap allà. Així estava l'ametralladora i enfocant cap allà. Veus? Si no disparades, aquí dins, això estava tapat. I mira els murs estos que grans són. Per ahí sí que podria. Van acabar. Arriba el millor de la ruta, les vistes. Mira això, tens tota la plana als teus peus i fins la mar al fons. No hem pujat molt, però les vistes són impressionants. I fins ací la ruta d'avui, una de les més completes que hem fet. Història, natura, vistes i fins un punt divertit inesperat. Si t'ha agradat, deixa un like i subscriu-te perquè anem seguint descobrint rutes com esta. I si vols veure una altra ruta brutal, et deixem esta per ací. A veure, conteu, què vos agrada més de la ruta esta? El tobogán. El tobogán? I alguna altra cosa? Pues... ¿Qué otra cosa? Les garrafes d'aigua. Les garrafes d'aigua també. Sí, el tobogán, no? Sí, i també... Bueno, és que la ruta en general ha sigut xula, però ha sigut que hem fet el Jaume I a Xina. Això també ha molat. I de lo que hem après, també, o no? De la història no us ha agradat? Sí. Un poc, hem vist prou. Hem passat dels àrabs a Jaume I i després a la Guerra Civil. Sí. Vale. Fins a la pròxima. Fins a la pròxima excursió.